avui hem vingut aquí a la neu i m'interessa explicar-vos una diferència important que hi ha entre dos líquens. Els líquens, ja vam parlar en el seu dia, que tenen les seves propietats, que són hemostàtics, que són antibacterians, per fer un tall, però avui ens interessa més la seva vessant com a llesca, com a esca per encendre un foc, d'acord? Tenim el tipus de sempre, que és una esca bastant dolenta perquè tendeix a apagar-se molt i no t'hi va gaire bé, però tenim aquest altre. Veieu que té com una forma de barba? I que si jo el trenco, si estivo d'ell, fa com unes espècies de filament de color blanc, el veieu, a les puntes? Això ens serveix per identificar-lo. Aquest, com a esca, és boníssim, d'acord? Llavors, si jo en trobo, el que faig és, a mesura que vaig caminant i em vaig veient, vaig agafant i me vaig ficant a la butxaca, de tal manera que quan jo hagi d'encendre el meu foc, ja tinc la esca seca preparada a la butxaca.